Una altra faula rondalla valenciana, tradicional, rondalla, de Joaquín González Caturla, Ximo. Segon, ell ha recollit, ens conta la història d'una balena. Una balena, sabeu com és un animal gran, gros, molt fort. I un esparralló. L'esparralló, per aquell que no sàpiga què és un peix, diríem l'antebraç, que no més gran, i acaba la seva punta, el seu cap, acaba exactament en punta, com si fos quasi una espasa. És algo paregut a un peix espasa, però no acaba de ser un peix espasa. És precisament un peix molt propi de les costes de l'Alacantí. Un dia, allà en alta mar, se topeten la balena, tota ella, tota bufana i tota grossa, amb l'esparralló. I la balena que veu l'esparralló diu, que menudet que eres, Sí, som menudet, sí, però som molt ràpid. Que tu eres molt ràpid. Segur que eres molt ràpid. Tan menudet. La ràpida sóc jo, que sóc grandota, que sóc forta. Sí, tu eres molt grandota i molt forta, però jo, en lo menudet que soc més ràpid que tu. Que tu eres més ràpid que jo. Això n'hi hauria que veure. Ai, quan et dóna la gana, jo te demostro que soc més ràpid que tu. Que quan me dóna la gana? Ara mateix m'ho tens que demostrar. Bé, fem una cursa. Sí? D'on a on? Diu, d'ací, mira, veus, cap allà se veuen les platges de Santa Pola, val? Des d'ací, des de Santa Pola, agafem i tenim que arribar a la illeta de Benidorm. El que arriba primer a la illeta de Benidorm, ix és el que guanya. Vol, d'acord, anem a fer la cursa. I allà que es preparen els dos animals, i allí que estan preparats, llestos, pam! I només surten, l'esparralló fa cloc i es clava en la cua de la balena, sense que aquesta, com té tanta grassa, no es dona ni compte. I la balena anava allí, nadant en les seues aletes, i nadant en les seues aletes, a més de 1000 per hora, i l'esparralló allí, clavat. I justet, quan ja s'alvira la illa de Benidorm, la balena es gira per veure on estava l'esparralló. No el veu, que rar, i ell diu, tindré que córrer més, i es torna a girar cara a l'illa de Benidorm, i al girar-se la cua fa, i se solta l'esparralló, i cau a la illa de Benidorm, i la balena ha arribat, i es veu a la illa de Benidorm, allí tan tranquil, descansant a l'esparralló, i li diu l'esparralló, veus com som més ràpid? Així estic, ja fa una bona estona esperant-te. I així és el que la llegenda rondalla tradicional valenciana ens demostra. Que no per ser més gran es guanya sempre. A vegades és millor tindre una llestesa i una gran intel·ligència. I xip-xap, conte contat, conte acabat.